Hola, bon dia. Hem tot seguit els hi faré una petita demostració de com es poden preinscriure. Entrem a la pàgina de què estudiar. Preinscriure els cicles formatius de grau mig de la Salle de la Seu. Què estudiar de la Generalitat, aquí a l'inici. Ens porten a la pàgina de la Generalitat de Catalunya i entrem a la part de preinscripcions a dalt a l'esquerra. Un cop aquí, buscarem aquí cicle formatiu de grau mitjà, sobretot. I un cop entre informació general, consultes dels centres, calendari, documentació, sol·licitud de la preinscripció. Aquells alumnes que vinguin del sistema català, és a dir, que hagin estudiat en el sistema català, han de fer sol·licitud electrònica. Per poder fer aquesta sol·licitud electrònica us demanarà l'IDCAT mòbil, que és com una firma digital, i el número d'identificació de l'alumne, que és del RALC. Aquest número s'ha de sol·licitar o es pot sol·licitar en el centre on l'alumne ha cursat el quart d'ESO. Si aquest número no es tingués, aquest número del RALC, que seria en el cas de tots aquells alumnes que venen d'un altre sistema educatiu, com podria ser d'un altre país com els andorrans, la sol·licitud s'ha de fer amb suport informàtic. Entraríem i un cop a dins et fa entrar totes les dades, estic d'acord, es fa entrar totes les dades identificatives tant de l'alumne com de les seves dades postals, dades de contacte durant la preinscripció i dades del pare i la mare. Llavors les dades acadèmiques, jo no ho puc passar endavant, criteris de baremació i fins a la confirmació. Quan estem fent això ens demanarà a quin cicle formatiu volem anar. Si accedim a la pàgina web de l'escola a preinscripcions, és que ho tenen per escrit aquí, a la part de cicles formatius, més informació, hi ha una infografia que els pot ser molt útil, on posa els passos dels cicles formatius. Veu? Pas 1, pas 2, pas 3... El pas 3 és molt important. Quan tingueu la documentació, que l'envieu en l'email que us posa aquí baix. I les dates de la matrícula. Llavors, depèn del cicle formatiu que vulgueu fer, tant si és... I aquí hi ha la informació de com obtenir l'IDCAT i tot això. Si el que volen és el cicle formatiu de gestió administrativa, el codi és AG10. Repeteixo. AG10. I si és el cicle formatiu d'electromecànica de vehicles, és TM10. TM10. Aquests són els dos codis que us demanaran per fer les preinscripcions. Espero que els hagi sigut d'ajuda. Moltes gràcies.